El color verd i el crit de sí es pot dels membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca al Maresme tornat avui dimecres a les portes de la sucursal de Banesto del carrer Sant Joan. L'objectiu ha estat donar suport a una parella que té una hipoteca amb aquesta entitat bancària i que no poden fer-hi front perquè estan a l'atur des de fa més d'un any. L'afectada, Maria Isabel Clopés, ha explicat a Ràdio Calella Televisió que en un primer moment el banc va voler negociar i es va comprometre a no fer una execució notarial, un mecanisme que apliquen molts bancs i que de fet accelera el procés d'execució hipotecària i per tant de desnonament. La setmana passada em van començar a trucar durant 3 dies seguits demanant-te amb direccions per mandar-me un notari. Llavors, què significa això? Que les execucions notarials no han acabat. Què passa? Que jo formo part de la plataforma i sé el que és una execució notarial, però hi ha mils de famílies que no ho saben i en pocs mesos estan al carrer. Llavors, exigim al banc que pari totes les execucions, que vagi pel camí legal, que fiquin la demanda i que per lo menys la gent tingui dret a un advocat d'ofici i a un judici just. Clopés ha estat rebuda per uns representants d'aquesta entitat bancària que han vingut expressament de fora de Calella. Per la seva banda, la portaveu de la plataforma d'afectats per la hipoteca a l'Alt Maresme ha destacat que encara hi ha bancs que resisteixen a fer dacions en pagament i lloguers socials. Tot i això, explica que durant l'últim mes hi ha hagut notícies positives. Hem aconseguit algun lloguer social de 145 euros a 10 anys. Vull dir, se queda sense casa, però sí que hi ha un lloguer social. També hem aconseguit una família que va ser desnonada fa 2 anys i hem aconseguit que torni a entrar a casa seva amb lloguer social. Vull dir, que hi ha bancs que sí que volen, però hi ha bancs que no volen fer res. Vull dir, que això no pot continuar així. I més quan a la sentència europea envien unes normes, diguéssim, unes lleis que aquí no fan cas. Lídia Moreno ha recordat que la nostra ciutat treballa en xarxa amb l'àrea de serveis socials, tot i que, segons ella, de moment, els responsables del consistori no contemplen la creació de la taula de coordinació de l'habitatge per gestionar els lloguers socials, tal com es fa a Pineda de Mar, tot i que cal dir que a la nostra ciutat els lloguers socials es gestionen a través de la Fundació Hàbitat Solidari.